Gran oportunitat pel patrimoni de Tarragona, que rebrà 7 milions d'euros per rehabilitar el Museu Paleocristià i la Necròpolis. Es tracta d'uns diners provinents del Pla de Modernització i Competitivitat Turística finançats amb els Next Generation. La inversió serà possible gràcies a un conveni entre el Ministeri de Turisme i el de Cultura per potenciar el patrimoni de l'Estat i millorar la competitivitat turística del territori. Cultura i turisme és un binomio que gracias al plan de recuperación pues hoy trabajan con una línea que no es solo la de recuperar el número de turistas que teníamos antes de la pandemia. Ese no es el objetivo, esa no es la prioridad del plan. La prioridad es mejorar la competitividad de nuestro modelo turístico, invertir en la diversidad de productos turísticos que tenemos y, sobre todo, mejorar la experiencia del turista que nos visita. Algunes de les actuacions que es duran a terme per readequar el museu passen per la col·locació d'un aïllament a la coberta, restauració de les façanes, impermeabilització del terrat perimetral existent o l'eliminació de barreres arquitectòniques per potenciar la inclusió. El museu porta tancat 30 anys i sempre ha estat una assignatura pendent per part de les polítiques de patrimoni. Un museo que desde el año 92 está cerrado. Y por lo tanto, ¿qué íbamos a hacer? ¿Repartir entre muchos o concentrar en alguno y darle la vuelta a una situación manifestament injusta? Bueno, és el que hem decidit. La visita dels ministres Iceta i Maroto també ha servit per mantenir una breu reunió amb l'alcalde Pau Ricomà i el regidor de Patrimoni, Herman Pinedo. En aquesta, Ricomà ha traslladat al ministre Iceta l'interès de la ciutat per acollir la Biblioteca Pública de l'Estat a l'edifici de la Tabacalera, un projecte que de moment encara s'haurà de plantejar a llarg termini, segons el que ha explicat Iceta.